Hola, sóc el Jofre Llombart i no m'agraden les carxofes. Sovint sentim a dir que els joves desconnecten de la política, però potser sentim massa poc que potser és la política la que desconnecta dels joves. El que sí està clar és que no és ben bé certa ni una cosa ni l'altra. No és ben bé cert que la política passi dels joves perquè, amb més o menys encert, amb més o menys visibilitat, sí que s'hi pensa amb els joves. Però el que és fals de totes és que el jovent, així en genèric, estigui desconnectat de la política. Per començar, generalitzar el jovent és com generalitzar altres segments d'edat. Hi haurà gent de 55 anys que passa de la política i hi haurà persones de més de 55 anys que no en passen. En segon lloc, que la manera de connectar amb la política sigui diferent a la que tenim els que no som tan joves, no vol dir que els joves estiguin desconnectats. En tercer lloc, que no s'ha d'associar estar connectat amb la política amb simpatitzar necessàriament amb un partit o un altre. Hi ha moltes maneres de fer política, també quan ets jove, des de l'activisme, des de l'associacionisme, des d'altres canals que s'escapen al radar dels partits i sovint dels mitjans de comunicació i que, com que no tenen tanta notorietat, sembla que no existeixin. I en darrer lloc, hi ha una veritat universal. La joventut, com tot allò que depèn del temps, és un estat. Els que no som joves, un dia ho hem estat de joves. I els que avui són joves, algun dia deixaran de ser-ho. És més, ara, en el present, els qui no som tan joves i els que ja en són, se'ns considera de generacions diferents. Però en el futur, quan es miri aquest present d'avui, com ha passat, i quants més anys passin, encara més, la història ens posarà tots al mateix sac. La història ens considerarà coetanis perquè hem coexistit en el mateix període de temps. Per tant, malgrat la diferència d'anys, aquesta generació intergeneracional, tots anem en el mateix vagó d'una història que ara, de moment, estem escrivint conjuntament. Benvinguts a Diana. I avui a Diana tenim la Mireia Arguijo. Ella és màster en Governança Internacional i Diplomàcia, graduada en Humanitats i Filologia Catalana. Actualment està a l'àrea de Pensament i Literatura de l'Institut Ramon Llull i moltes altres coses que també podreu trobar a LinkedIn. A més de tot això, és una de les promotores de les Jornades de Regeneració Nacional. Gràcies, Mireia, i benvinguda. Gràcies a tu, Jofre. Aviam, jo volia fer un podcast parlant de jovent, parlant amb el jovent, però ja d'entrada no volia que quedés paternalista, ni edatista. Admetré totes les crítiques. Com ho veus? Està bé perquè és una categoria social de la qual jo també en soc força crítica perquè a vegades trobo que és una manera d'abdicar de la responsabilitat, no? Una manera que té aquesta generació TAP, que és la generació boomer, de dir, a vosaltres encara no us toca prendre el relleu, a vosaltres no us toca ocupar posicions de responsabilitat. I és una pena perquè, a més, és una categoria que cada cop és més oscil·lant i s'estén, no? Vam començar que jove era fins als 28, després fins als 30, ara ja hi ha el Liceu Under 35 i altres programes que sembla que és fins als 35 i que tot això obeeix naturalment a una precarització de les condicions sociomaterials de la nostra generació. Però a mi no m'agrada perquè som adults amb qualsevol consciència i capacitat igual que d'altres i per tant jo no sóc jove, jo sóc adulta. Clar, i el que no volia passar era l'altre extrem, és a dir, evidentment jo crec que ja us toca també, o també us toca al costat de molta altra gent, però tampoc vull allò, ni quota ni paternalisme de vinga va, anem a parlar, és que realment m'interessa i el millor que se m'ocorria era donar-vos veu i que parléssiu, perquè a més no et porto en tant que jove, que també, sinó que et convido en tant que jove preparada, conscienciada, activista, que has pensat molt amb el país, perquè aquí en aquesta butaca s'hi seu gent que pensa el país, i m'és igual des d'on el pensi, des de quina edat el pensi, etc. I aquesta era l'explicació. Gràcies. Trobo que de gent que pensa en el país, per sort, és una de les nostres virtuts dels països catalans, no? En són moltíssims i de trajectòries i perfils molt diversos i variats. A vegades potser el que ens costa una mica més és passar a l'acció per diversos motius, però trobo que una de les nostres virtuts és pensar. Pensem molt. Una altra cosa és fer, no? Abans de continuar, has dit la generació TAP. Quins altres pecats hem comès o estem cometent la generació TAP?
Si ens fixem en l'espectre polític, potser el primer que anomenaria és la transferència de coneixement, no? I ara penso molt clarament en l'etapa del procés al Principat de Catalunya. Trobo que hi ha tota una elit política que no va fer bé les coses, es va equivocar, no passa res, o sí que passa, però bé, això ja és aigua passada. Escoltem, però no jutgem. Exacte, això ja no ho canviarem, diguéssim, però sí que és important que de cara a una altra oportunitat, a una altra finestra que s'obri en un futur, puguem fer les coses correctament, i per això és necessari que s'expliquin les coses de manera oberta, transparent, i que els que van fallar no tinguin por de fer passos al costat, que en som una mica experts a casa nostra, i llavors que hi hagi un pas de torxa, no? La santa continuïtat ursiana, una miqueta. Continuem amb mantres, després entrarem en el tema qüestió independent. Per què creus que hi ha la sensació, si no hi és la sensació, me la desmenteixes, però si creus que hi ha la sensació, encara que sigui errònia, que els joves passen de la política? Per què creus que hi ha aquesta sensació? Hi ha moltes teories, no? Ara llegia fa uns dies un article del Joan Bordeus sobre la tesi aquesta d'Anton Junger sobre la hiperpolitització i de quina manera, per causes d'atomització social i el fet que vivim en un univers paral·lel digital, potser estem més polititzats, però en canvi ens costa més organitzar-nos, no? I associar-nos. Això a Catalunya diria que està una mica pal·liat per, diguéssim, tota la solidesa del sector associatiu i el teixit del país, i això és una sort, però potser el que diria, i perdona si em repeteixo un altre cop, però és que tampoc s'està donant veu als joves, no? A vegades, Consell de la Joventut de no sé què, ets una quota, no, escolta'm, jo tinc les idees, l'energia i el temps per dedicar a pensar-me, per pensar en el país i per ajudar a tirar les coses endavant. Doncs aposta per tota aquesta generació que, a més, en molts casos, és que està sobrecapacitada per fer diverses tasques, ocupar posicions de responsabilitat, perquè, per sort, hi ha hagut els estàndards s'han apujat, no?, a nivell de formació, almenys durant una època, ara sembla que tornen a decaure, llegir això dels resultats de matemàtiques de la selectivitat, sí. Però vaja, ara és l'hora, no? Parlaves d'una polarització, i una altra de les coses que s'us atribueix és ara els joves són molt més proclius a l'extrema dreta i estan entrant a l'extrema dreta. I això tampoc és ben bé així. Sí que és veritat que això està quantificat, no? Que sobretot el sector jove masculí de la població està tendint per opcions d'extrema dreta altra vegada, o sigui, això ja està molt analitzat i és sobretot pel desencís amb els règims democràtics, i això ho teoritza molt bé la Ingrid Guardiola, per exemple. La diagnosi és bona, o sigui, la democràcia en molts sentits no està funcionant per l'excés de burocràcia, perquè hi ha una difusió de les responsabilitats, perquè les institucions no són capaços de solucionar els problemes de la ciutadania de manera tangible, concreta, material i immediata, i llavors, desgraciadament, hi ha una bossa de la població que abdica i diu, doncs vinga, el cirurgià, i això ja ens ho coneixem, no? O sigui, són aquests moviments pendulars de la història, i és una pena. La nostra responsabilitat moral i social és de fer que això funcioni i de dir, no, les socialdemocràcies liberals occidentals poden funcionar, potser hem de repensar alguns dels mecanismes de funcionament, i tenim diverses finestres d'oportunitat, no? Per exemple, a vegades diem que la tecnologia és perillosa en molts àmbits, però també és una oportunitat per fer que hi hagi més processos participatius, perquè s'escolti més la ciutadania, perquè els tràmits siguin més àgils, potser, i no t'hagis de personar en una oficina de la Generalitat a les 2 del migdia en horari laboral. Vull dir que això, si es fa bé, en principi hauria de ser procliu. Quines altres receptes, tu que has llegit i estudiat tant el món de la governança, de l'administració, etc., quines altres receptes aconsellaries per millorar la democràcia en lloc de substituir-la per una altra cosa diferent?
Doncs, en principi, això, o sigui, em centro molt potser en l'esfera de moment pública, en l'administració pública, però el fet de retenció i captació de talent, no? Un dels grans problemes a Catalunya és que tenim 500.000 de persones gairebé vivint a l'estranger, tenim una gran diàspora, un gran exili de catalans sobrecapacitats. Tu ja has escrit sobre aquesta qüestió. Sí, una mica com tants altres, que el país no pot absorbir. És que ens estem deixant perdre la matèria grisa primera i això se soluciona canviant el model productiu del país perquè no estigui tan terciaritzat i orientat als serveis i al turisme, fent programes que permetin que els joves que ara marxen a l'estranger tinguin oportunitats d'arrelar-se i quedar-se aquí. Per mi això és essencial i moltes d'aquestes coses passen per la qüestió econòmica. Trobo que, i perdó si és una mica mantra, també ho suat o gastat, però els catalans hem de fer diners d'alguna manera i per tant aquí s'ha de repensar el sector públic, però també s'ha d'incentivar la qüestió de l'emprenedoria, de la iniciativa privada i de dir, no, el món, com que tu no tens estructures d'estat, l'has de conquerir i has de buscar t'has de comprar la llibertat i la influència d'alguna altra manera. Clar, és que ara ho deies, no? Clar, algú podria dir, no, si els catalans ja en fem de diners. Concretament, 75.000 milions d'euros l'any en impostos, dels quals només ens en retornen 55.000 perquè n'hi ha 22.000 o 20.000 que es queden pel camí, no, se'ls queda l'estat espanyol. Clar, com conjuga aquest ja fem diners però n'hem de fer més per comprar la llibertat, que m'agrada molt aquesta expressió, amb el fet que tenim una administració espanyola pràcticament extractiva? Completament. O sigui, aquí per això és important que vagi en paral·lel el conflicte polític, la reemergència del conflicte polític, que no desapareixerà mai de la vida, perquè al final jo i tants altres mantenim que som un país ocupat, sotmès a l'espoli, i gairebé a mi m'agrada parlar en termes de colonialisme intraeuropeu, que naturalment té una idiosincràsia i una naturalesa diferent al colonialisme d'altres regions del món d'ultramar, però que en la mesura que estem espoliats econòmicament, sotmesos en una pressió externa negativa sobre la cultura i la llengua, i que tenim delegat, estem sota tutela, no? O sigui, el principi de subsidiarietat política, moltes decisions no passen a prop nostra o per la nostra comunitat política. Llavors, completament, o sigui, no et puc esmenar en el sentit que hem de fer diners mentre hi ha una elit política que empeny perquè no ens robin. Has dit una altra cosa molt interessant, la reemergència o que tornarà a ressorgir el procés, m'ho has dit així, i que mai desapareixerà, interpreto, mentre no es resolgui. Clar, si dius reemergència, vol dir que ara no està emergent. Per quan calcules que pot reemergir i com reemergirà? Crec que entre tots més o menys hem notat que ara hem estat, almenys passat el 2017 o 2019, si es vol, passades les protestes postsentència, en un estat de letargia, en una mena d'hibernació col·lectiva. Jo estic molt il·lusionada i tinc molt d'entusiasme dins perquè darrerament veig que el formiguer torna a moure's una miqueta. Potser és una percepció personal que obeeix a les bombolles amb què et mous, però veig molta gent, molts d'ells joves, que des de diversos fronts, cadascú on és útil, estan prenent relleu a institucions, estan tirant endavant iniciatives, projectes com el Correllengua, com revistes com Solstici, nous canals digitals, trobades a porta tancada per crear nous espais de pensament i de think tank per repensar el país, que són il·lusionants i crec que el conflicte no desapareixerà perquè en la mesura que som catalans hi serem, no? Vull dir... No et vull tirar aigua al vi i després continuarem amb aquesta cosa tan il·lusionant perquè a il·lusió sempre m'hi trobaràs, però només un aspecte i de seguida veuràs. Quan al costat de tot això, al costat de Solstici, al costat d'aquesta presa de posició en llocs determinants i tal, hi ha un porter del Sabadell que comença una frase dient Pedro Sánchez, i el públic, que també és jove, com el porter del Sabadell, respon el que respon, adduint o abocant una expressió que ha fet fortuna, sobretot Vox, i que al centre de Sabadell del Vallès Occidental es fa efervescent. Tu què penses?
És que jo potser, no sé si sóc ingènua, innocent o idealista, no? Que potser també. Però penso que si el 2017 érem hegemònics en algun sentit i teníem el jovent, la gent jove a la nostra banda, tot això és recuperable. Igual que tots els vots d'ara de gent enrabiada i enfadada que han anat a aliança, ja tornaran. Vull dir, tot això és recuperable en la mesura que puguem oferir un producte bo, un discurs il·lusionant, que hi hagi cares noves i que les coses tornin a funcionar. No vull dir que no em preocupi la hispanització, aquest marc hispànic, l'extrema dreta, però penso que tampoc hi hem de perdre massa temps en la mesura que Catalunya ja té prous problemes i a mi m'interessa poc les dèries de Zapatero, si l'arcabisbe de no sé què ha dit tal qual, si Pedro Sánchez ara cau, ara es manté. El meu marc són els països catalans i la política dels països catalans i penso que amb això en tenim més que suficient. Alguna intervenció que t'he vist fer, feies un paral·lelisme que trobava molt interessant de que cada formació política amb representació parlamentària a Catalunya té la seva antítesi espanyola i que tu debaties o consideraves que seria clau que cada marc ideològic esquerra-dreta superi el seu antagònic d'esquerra-dreta espanyol. Com anava? Què els hi pots dir a la nostra audiència? Sí, clar, hi ha dues estratègies, no? Hi ha la de l'Scottish National Party, que és la fórmula de la unitat, en què tu assumeixes que un únic partit per agrupació nacional tindrà divergències internes, però anirà a la una per aconseguir un referèndum o l'alliberament nacional, o hi ha el cas català, que sembla que és on som ara, en què tenim un Parlament partit ètnicament, no? Ètnicament en el sentit que per cada opció catalana hi ha l'espanyola, no? I si fem el repàs, doncs per la CUP hi ha els Comuns, per Esquerra hi ha el PSC, per Junts hi ha el PP i per Aliança hi ha Vox. Llavors, en la mesura que les opcions catalanes siguin, i aquí ens podem enganxar, autonomistes, independentistes, sobiranistes, catalanistes, guanyin el seu equivalent, i aquí també hi entra la qüestió demogràfica, etc. Llavors doncs, tindrem un altre cop majoria absoluta, sigui de vot, sigui d'escons, sigui operativa, sigui no operativa, aquí hi ha molts ets i uts, però a mi m'agrada mirar el Parlament dient, no, és que aquí és una qüestió de lleialtat, o ets espanyol o ets català, i cadascú tria a qui es deu. Va haver un moment que semblava que s'anava per la via de l'Scottish National Party amb el Junts pel Sí, però allò no va fructificar. Sí, és potser el moment en què hem estat més a prop, no? En termes de majories absolutes, il·lusió. Jo llavors tenia 15, 16, 17 anys, la veritat. Mira, un altre paral·lelisme. El 2017 s'hi arriba, ara veuràs per què t'ho dic, però abans del 2017 hi va haver molta gent que vam pensar també com ens imaginàvem després del 2017. Et poso un exemple. Es va fer les xerrades que es deien Moment Zero, que era com t'imaginaves, escolta, no calia anar amb grans conflictes nacionals, com t'imaginaves el marc laboral de l'estat català. I el Moment Zero doncs, portava els líders sindicals del moment, de la UGT de comissions, de si tinguessin l'oportunitat de dibuixar amb un quadre en blanc el marc de relacions laborals, com s'hi imaginaven. I allò dibuixava. Per què et dic això? Perquè tu ets una de les impulsores de les jornades de regeneració nacional. Va per aquí la regeneració nacional? És a dir, imaginar-se el país com un tot de la vida quotidiana dels catalans i en què el fet de tenir un estat o no tenir-ne et pot ajudar a millorar aquesta qualitat i aquesta quotidianitat. Sí, aquesta jornada és a porta tancada amb diversos experts de diversos sectors, política lingüística, model econòmic, sistema educatiu. Al final el que buscaven és trobar grans consensos de país perquè més enllà del marc esquerra-dreta siguem capaços de pensar què convé al país en termes nacionalistes. I això passa per dir, escolta'm, doncs, més enllà que tu siguis NIMBY o tu creguis X o Y, tots estem d'acord, per exemple, en la sobirania energètica en tant que autonomia estratègica, no? I per tant pensem de quina manera ho podem fer perquè el 50% de la nostra energia no vingui de l'Aragó. Jo crec que és valuós imaginar-se aquest moment zero, és valuós recuperar tota una sèrie de feina que ja estava feta, perquè aquí ni redescobrim la sopa d'all, ni reinventem cap roda. Hi ha molta gent que ja ha fet aquesta feina, però tot això s'ha de tornar, com un engranatge, s'ha de tornar a posar en marxa una mica. Al jovent el que li interessa és l'accés a l'habitatge, trobar una feina digna i la salut mental. No els parlis de política. Doncs precisament això és parlar de política, no? Sí, és que
si volem millorar la salut mental, per mi el que és indispensable és començar parlant de condicions materials, econòmiques, i sí. Quan els partits polítics parlen de hem de captar el vot jove, a tu què et ve al cap? Paternalisme, condescendència. També trobo que, clar, el vot jove en realitat és una massa de vots que no diré que és insubstancial o insignificant, però el que surt més a compte als partits és mirar precisament el contrari. Per l'envelliment demogràfic, les bosses de vot envellit de la gent gran. Els joves cada cop serem més residuals electoralment. D'aquí la importància, per responsabilitat social, que es passi la torxa ràpidament, perquè el present i el futur serà nostre, no dels jubilats que amb tot l'afecte i respecte del món doncs potser ja tenen una expectativa de vida més curta, no? Hi ha una altra cantarella. No els parlis d'independència, aquests joves, perquè ara el que cal és precisament resoldre els problemes reals. Clar, pels que veiem que els problemes reals gairebé tots acaben en un cap de carrer o en un atzucac de dir la independència és la solució a molts d'aquests problemes, ho veiem de manera molt evident. Que vols que els trens funcionin i funcionin més ràpidament? Home, doncs llavors és impossible que tu facis aquesta demanda sense parlar del traspàs del Consorci de Rodalies a la Generalitat de Catalunya, etc. El mateix amb tots els àmbits, educatiu, sanitari. Encara recordo aquelles sentències de les hemos destrozado el sistema sanitario. Bueno, doncs quan has de lluitar contra un estat en contra, això se't complica. I a mi el que em fa més ràbia d'haver de pensar en termes espanyols és no poder donar la culpa als teus, no poder apuntar cap amunt i dir, ostres, no, és que això no funciona, clar, és que Madrid ens roba. Això és molt trampós, no? També en termes de responsabilitat i fiscalització directa. I aquest nacionalisme banal, que sembla que no hi sigui, sobretot en l'àmbit cultural, que també és un dels que domines, com el veus i sobretot com el combats directament? Perquè el que sempre es diu, no? PP i Vox ja els veus que venen. En canvi, venen els Goya i aquí no passa res i tothom llapaga olla durant una setmana perquè es fan a Barcelona de manera no gens casual. El lerrouxisme espanyol és una de les coses que molesta més, perquè a vegades són més perillosos. Les sucursals del PSOE o de Sumars i Podemos a Catalunya que no pas els altres, que et van de cara i et diuen explícitament què volen. I hi ha un exercici de sofisticació de la violència que passa, com deies, pels Goya, pels macroesdeveniments, com ara la selecció espanyola jugant i a Barcelona tots els nanos amb samarretes de la selecció. Tots aquests esdeveniments culturals doncs tenen un efecte, naturalment, molt pervers perquè et forcen a pensar en un marc que és espanyol. Un marc espanyol, però que es vesteix d'idíl·lic. És a dir, si tu vols una selecció guanyadora, és l'espanyola. Si tu vols un producte cinematogràfic de qualitat, tens el cinema espanyol. Ostres, però si en qüestió d'autoestima és que ho tenim... O sigui, perdó, això semblarà l'anunci d'Estrella Damm, però ho tenim tot. O sigui, tens el Barça que guanya, tens un panorama musical il·lusionant, tens un clima i una cuina fantàstica. Ara, perdó, perquè estic de manera molt reduccionista i simplista venent la marca Turisme Catalunya de manera... Però és que ho tenim tot. Vull dir que en qüestions de reivindicar el que és nostre, el cercle aquest virtuós, no? El procés va funcionar perquè Manel treia discos, el Barça guanyava copes i llavors... Doncs és una mica això. Per alguna mena de miracle, que ara ens entretindria moltíssim, la idiosincràsia catalana sempre produirà aquesta mena, bé, sempre, en la mesura que ho cuidem i ho fertilitzem, però aquesta mena de genialitats que jo crec que també hi són perquè sempre ens veiem forçats a escapar d'estructures estatals. I això es veu molt, i perdona la postila,
molts catalans, com que no volem ser funcionaris d'un estat que no és el nostre, llavors se'n van a organitzacions internacionals i et trobes una desproporció quantitativa en llocs com a Nacions Unides, l'OCDE, la Comissió Europea, de catalans, que és inexplicable. Passa en molt pocs altres pobles del món. I no així al Ministeri d'Agricultura de Madrid, que també pot decidir moltes coses, però allà no hi ha ningú català perquè no hi volen ser. Exacte. L'altre dia recuperava per Twitter, ara em sap greu perquè no recordo qui el feia, però una anàlisi de tots els ministres i alts representants polítics espanyols que hi ha hagut, no sé si era des de la transició o abans i tot, catalans. I els països catalans estàvem infrarrepresentats en l'alastament polític espanyol. Cap novetat, o sigui, a mi això no em preocupa en la mesura que, com que l'estat espanyol és de matriu castellana, nosaltres no hi som benvinguts de manera natural. Per tancar el cercle d'aquesta autoestima, però en una cruïlla molt determinada, la llengua. Tu també hi has pensat molt amb la llengua. Jo la parlo amb normalitat i no passa res. I fa molt temps que mantinc el català i la veritat és que estic gratament sorprès, però sí que és veritat que estem en una cruïlla. Cap on hem d'anar amb aquesta cruïlla? Doncs ser una mica més talibans, perdona'm. Però el mantinc el català... Hi ha gent que farà el discurs de la seducció i de ser simpàtic i, naturalment, d'oferir més cursos de formació a través del Consorci, d'altres entitats, d'oferir beques a les facultats de filologia. Totes aquestes mesures que queden sintetitzades en el Pacte Nacional per la Llengua estan bé, són correctes. Però després hi ha una qüestió individual de ser una mica pesat i una mica insolent i, escolta'm, si els teus amics són a un bar i el cambrer li parla en castellà, el renyes. I no només això, sinó que demanes la carta de reclamació, la fulla de reclamació i poses una reclamació. Si tu ets un pare que va a l'AMPA de l'escola i veus que el projecte lingüístic o la immersió lingüística en aquell centre no s'està complint, doncs una qüestió de coratge i una mica de valentia de dir, no, escolti'm, aixeco la mà i vinga, sóc el pesat de torn. Si ets estudiant i la classe no s'està fent en català, doncs fes-te valer, fes-te una mica digna. I jo, si pogués prometre alguna cosa a la gent de la meva generació, és que parlar amb llibertat, parlar amb coherència i ser valent sempre surt a compte. I algú dirà, no, és que et tanques altres portes, però se te n'obren d'altres. I la gent aprecia parlar amb llibertat i parlar amb coratge. Llavors, siguem pesats. Tu no ho has estat gens de pesada. M'ha passat la conversa volant en el temps que teníem assignat, però parlant de coratge. T'atreveixes a fer una partida de darts, com sempre? No, però m'hi obligaràs. Sí, que t'hi obligaré. El de menys és la partida, és la conversa una mica més desenfadada que tenim. Perfecte. Mireia, moltes gràcies. Gràcies. Som-hi, va! Ja no és la primera convidada de Diana, ja en portes uns quants, per tant ja saps que toca aquí partida i ja saps que mentrestant et vaig fent preguntes que en algun cas repetiré i l'altra serà nova, val? Perfecte. Per exemple, la primera, si fent Diana fas vudú a alguna persona, a qui li faries? A un larruxista espanyol. Val. Segona pregunta. Ben al contrari, si fent Diana poguessis ressuscitar un personatge històric ja desaparegut, a qui tindries una conversa de 10-20 minuts? Doncs potser amb la Carme Ballester o amb la Blanca Serra, amb alguna militant independentista de palestra, d'estat català o potser posterior. La Carme Ballester en particular, que va militar a estat català i després va formar part de la resistència francesa. Trobo que són dones encara més oblidades que molts militants independentistes de principis del 20, Batista i Roca i tota la colla, i em faria il·lusió parlar amb elles. Va, doncs vinga, a veure si... Tu primera. Ai, quins nervis. Ui! Ara em toca a mi, a veure... Bé. Ostres, tu vas entrar. Torna, a veure què tal. Bé, bueno, te l'has carregat, no passa res. Aviam, una altra qüestió, mundial. Imagina't que hi ha un esdeveniment apoteòsic i resulta que es classifiquen Espanya i el Real Madrid i juguen un partit a Espanya contra el Real Madrid. Amb qui vas? Aquell cap de setmana me'n vaig a una masia d'Osona a relaxar-me i a mirar les vaques. Molt bé. Perdó, he folcloritzat una mica el que és Osona de sobte. No, tranquil·la. Me'n queden dues, Ara imagina't que un dia ets presidenta de la Generalitat, però
En l'estat actual... en l'estat actual de les coses. Ets presidenta de la Generalitat. Encara en un estat autonòmic, eh? Quina és la primera decisió que prens? Ostres, aquesta... Treure la bandera espanyola... No, és broma. No m'agrada el simbolisme. Un paquet de mesures per renacionalitzar el país en l'àmbit cultural, lingüístic, econòmic i social. I ara ja vaig una passa més enllà, d'acord? Ja és un estat independent. Quina creus que hauria de ser la primera mesura que l'estat independent català hauria de prendre? Declarar el català i l'aranès llengua oficial. Molt bé, i ja saps que les últimes preguntes, són més personals. Quina és l'última vegada que t'has pixat de riure, has tingut un atac de riure pràcticament incontrolable? Amb el meu amic Martí Serra bevent a porró a Girona. Ah, molt bé. Una mica. M'agrada molt quan la gent va una mica passada de voltes. Jo no bec gaire, però m'ho passo bé, si els altres són feliços. I atac de riure allò que no podies gestionar, eh? Sí. I l'última, al contrari, l'última vegada que t'has emocionat, que has plorat i que vulguis dir, evidentment, perquè tot això és molt íntim, però fins a un punt. Et faré una mica de trampa, no vaig ser jo qui es va emocionar o va plorar, però l'altre dia érem a una presentació de Solstici, aquesta revista de les Terres de l'Ebre, i hi havia una noia, la Carlota, que parlant de Montserrat Roig i d'un article que havia fet amb motiu del 80è aniversari del seu naixement, es va emocionar, perquè ella és periodista jove que comença, i llavors al veure-la ella emocionada parlant de Montserrat Roig, jo també d'alguna manera hi vaig empatitzar. Una emoció per contagi, eh? Sí, una miqueta. Mireia, moltíssimes gràcies per haver vingut, estem molt contents que hagis estat aquí. Crec que se sentirà parlar de tu en el futur, ho deixo ja escrit i gravat, i sobretot hem volgut estar aquí al principi escoltant a gent jove, però sobretot que pensa el país com tots els convidats que venen aquí, Diana. Moltíssimes gràcies. A tu, espero que se senti parlar de Diana també. Gràcies. I a vosaltres us espero en una altra Diana.